L'objectiu d'aquest videotutorial és recordar com es feia una cerca de diferents documents amb diferents formats dintre del portal Alexandria. A la pàgina del nostre Moodle tenim al bloc enllaços un enllaç directe amb el portal Alexandria. Si fem clic sobre la pàgina principal, i aquí el primer que trobem, és un seguit d'instruccions de què és el que hem de fer si volem pujar un dels nostres documents per compartir-ho amb la resta dels docents. A continuació tenim el llistat complet de tots els documents que els docents any rere any han anat pujant per compartir-ho amb la resta dels seus companys. Llavors veieu que a cada pàgina mateix hi ha 10 documents i tenim 64 pàgines, la qual cosa vol dir que tenim més de 600 documents possibles per poder-nos descarregar. Seria molt estrany que no trobéssim algú que s'ajustés bastant bé a les nostres necessitats. Molt bé, per poder fer una cerca i no haver de veure la llista sencera, podem fer clic a aquesta pestanya. Si fem clic, s'obrirà la possibilitat de fer una cerca dintre dels documents que tenim aquí. I per fer la cerca, tenim tots aquests criteris que hem de configurar. Primer podem definir quin nombre de documents volem per pàgina, ara mateix estan 10. També l'ordre, si volem que sigui per data de creació o per qualsevol altre dels ordres que ens ofereix aquí. També dintre d'un ordre determinat, si volem que sigui ascendent o descendent l'ordenació. I també aquí podem posar, primer aquí, molt important, podem posar una paraula clau que reculli el concepte principal que volem buscar. És a dir, si per exemple busquem un document que parli del cos humà, doncs per exemple posaríem la paraula cos. I dintre de tot el gran fotimer de documents que tenim al portal d'Alexandria, doncs cercaria aquells que contenen la paraula cos dintre del seu títol. Aquí podem seleccionar quin és el nivell educatiu, també podem seleccionar si volem una àrea concreta, també l'àmbit competencial, i també si coneixem el nom de l'autor o l'autora ho podem ficar com a filtre, com a criteri de cerca. També aquí podem definir quin és el tipus de document que busquem. En el nostre cas segurament posaríem que volem els documents de tipus notebook. Si fem clic aquí i diem cerca, llavors ens farà una cerca amb aquests criteris que hem posat. Com veieu, han sortit uns quants documents. Llavors, imagineu-nos que, per exemple, aquest primer d'aquí, que sembla maco, el volem veure. Doncs bé, faríem clic i això ens portaria a una pàgina on se'ns donen informacions una mica més detallades sobre el document. Per exemple, si fem clic aquí el descarregarem. Si fem clic aquí farem una visualització per fer-nos una idea de si veritablement val la pena descarregar-lo o potser no és el que anàvem buscant. I aquí tenim un seguit d'informacions de l'àmbit, del nivell educatiu per el qual està pensat, de quin ha estat el seu autor, etc. Anem a fer una visualització de les pàgines que composen el document. Aquí ens surt tot el document en PDF i amb això jo em podria fer una idea prou bona de si és el que estic buscant, si s'ajusta el que estic buscant o no. Si és així, suposem que m'ho he mirat bé i que s'ajusta el que estic buscant. Doncs llavors només hauria de fer clic aquí i em oferiria la possibilitat de descarregar aquest document al meu ordinador. Faríem acceptar, s'obriria la descàrrega i amb això ja ho tindríem. A partir d'aquí el document que puc obrir i el puc modificar, és a dir, com és del mateix programari que tenim a la nostra pissarra, doncs és un document que ve determinat perquè es pugui modificar, no és de només lectura ni res d'això, sinó que precisament l'autor ens els ofereix perquè el puguem adaptar a les nostres necessitats i el podem editar. Triga una miqueta en obrir-se, però bàsicament el que volia que veiéssiu ja està vist. Aquí el tenim, seria aquest document d'aquí. Veieu que té una primera pàgina que ens parla que surt la portada i després a les següents pàgines tenim diferents animacions.
Aquí veieu que ha posat la disecció una granota, que la podríem fer, és una mica gore, així que me salto. I bé, anem tenint diferents d'aquestes aplicacions interactives. Val, continuem. Aquí tenim una imatge d'un esquelet, etc. Com veieu, té 14 pàgines, la darrera en blanc, i bé, doncs això seria tot.